nens seran els protagonistes de la quarta edició de la cursa per la justícia social, impulsada per comissions obreres i la implicació de Creu Roja i el Consell Esportiu del Vallès, a més de l'Ajuntament. Hi participaran infants, persones amb discapacitats i corredors de renom. L'objectiu és posar el focus en la greu fractura social i econòmica que ha provocat la crisi. S'espera recollir una tona d'aliments. Hola, què tal? Molt bona nit. De seguida us donarem més dades sobre aquesta cursa solidària i tan necessària. Però avui també parlarem de la petició que ha fet Terrassa en Comú per celebrar un ple extraordinari que tracti l'estratègia de ciutat i, sobretot, el lideratge que ha d'exercir l'alcalde Jordi Ballar. I és que des de Terrassa en Comú es considera que l'alcalde regna, però no governa. La petició prosperarà si hi donen suport almenys set regidors. Com que els comuns ja tenen sis, només els cal el suport d'una formació per tirar-ho endavant. I en esports, el líder del Terrassa... El líder de tercera, perdó, posarà a prova diumenge un Terrassa Futbol Club que no pot fallar per seguir aspirant al play-off. La Unió Esportiva Olot, que porta 21 partits seguits sense perdre, visita l'estadi olímpic en un enfrontament desigual per la dinàmica dels dos equips en les darreres jornades. Els defenses Xapi Arnau i Borges són dubtes. I veurem el Premi Enderrock 2017 per la millor cançó de pop-rock que els terrassens Prat s'han endut pel tema Ara. Manel, Love of Lesbian i Roba Estesa han estat els principals guanyadors dels guardons anuals de la música catalana. Aquests han tingut l'escena mestissa, els artistes emergents i les veus femenines com a grans protagonistes. A proper diumenge 4 d'abril, Terrassa acollirà la quarta edició de la cursa per la justícia social. Tot un referent que ha vist com augmentava la participació d'atletes any rere any. Els quilos d'aliments recollits també. En les tres darreres edicions s'han recaptat 5.000 quilos d'aliments que s'han distribuït entre 1.300 famílies. En aquesta edició s'espera superar la tona d'aliments. perfecte. El pròxim 2 d'abril es farà a Terrassa la quarta edició de la Cursa per la Justícia Social, impulsada per comissions obreres i la implicació de Creu Roja al Consell Esportiu del Vallès i l'Ajuntament. La cursa infantil està dividida en tres franges d'edat, començarà a dos quarts de deu a l'Avinguda Béjar i cal aportar un euro i un quilo de menjar per inscriure's. La cursa de prodis arrencarà una hora més tard. Els corredors de la cursa absoluta recorreran 5 quilòmetres i aportaran 5 quilos de menjar per al rebost. En només quatre edicions, la cursa per la justícia social s'ha convertit en referent després d'un èxit creixent de participació anual. I veiem una vegada més com l'esport i la solidaritat es donen de, de, la mà i veiem sobretot una vegada més doncs, com aquesta suma d'esforços, de, de, capacitats entre, entre les entitats, entre la societat civil, entre la ciutadania i entre, entre l'administració pública està donant doncs, els, seus, els seus fruits. La quarta edició no deixa de ser també una suma de voluntats com les demàs eh... Edicions i en aquest en aquest eh, any, eh, els companys de la Creu Roja situen la la necessitat, eh, sobretot en els més eh, petitons. Per Prodis és és tot una una jornada festiva per nosaltres poder participar en una cursa com aquesta, eh, és visibilitzar a les persones a part de les persones que tenem. Eh, en aquest cas, doncs, bueno, vam començar amb la gent de paràlisi cerebral. En els últims anys s'han aconseguit recollir 15.000 quilos d'aliments que s'han distribuït entre 1.300 famílies. En aquesta edició s'espera superar la tona d'aliments. La cursa per la justícia social, que compta amb el suport de reconeguts corredors, és una iniciativa de comissions obreres per cridar l'atenció sobre la greu fractura social, econòmica i humana que ha deixat la crisi. Terrassa en Comú vol celebrar un ple extraordinari sobre l'estratègia de ciutat i sobre el lideratge que ha d'exercir l'alcalde, Jordi Ballar. La proposta arriba després dels canvis del cartipàs municipal. Des de Tec es considera que l'alcalde regna, però no governa. Terrassa en Comú proposarà a la resta de grups de l'oposició la celebració d'un ple extraordinari sobre l'estratègia de ciutat i sobre el lideratge que ha d'exercir l'alcalde Jordi Ballart. La proposta, diuen, no la fan pels canvis d'aquesta setmana en el cartipàs, però reconeixen que encara la fan més necessària. Els comuns consideren que el govern està laminat, poc cohesionat, i que cada regidor s'ocupa de la seva àrea sense unitat d'acció i un projecte global i transversal de ciutat. De l'alcalde Jordi Ballart, Terrassa en Comú diu que regna però no governa, que no pren decisions valentes i que no participa en els plens ni tan sols quan es debaten grans temes de ciutat. Tenim un alcalde que ha definit un càrrec ha fonamentat amb, passejar i fer-se fotos amb tothom i una altra banda un equip de govern que per culpa d'aquesta definició d'alcaldia o, manca, o manca de lideratge és incapaç de solucionar els problemes que citàvem i d'abordar els nous reptes i per tant existeix una sensació d'un ajuntament o d'una ciutat que improvisa i que intenta trobar solucions a de manera, de manera improvisada i, per tant, tots som conscients de que un ajuntament que improvisa és incapaç de solucionar problemes i abordar nous reptes. Amb aquest ple extraordinari, Terrassa en Comú vol sortir de la concreció que sol tractar en els plens ordinaris i debatre una visió estratègica per la ciutat en temes com l'ocupació, els serveis públics, l'habitatge, l'espai públic o les funcions d'alcaldia, entre d'altres. La petició d'un ple extraordinari prosperarà si donen suport almenys set regidors. Com que els comuns ja en tenen sis, Només els cal el suport d'una formació per tirar-ho endavant. L'aigua és la primera batalla en la recuperació de la sobirania, segons la CUP. Diputades, regidors i membres del secretariat nacional han fet una crida a la participació en la manifestació que es farà a Terrassa el diumenge 19 de març. Per als copaires, la recuperació del servei és el primer pas a la construcció de la futura República Catalana. Demostració de força de la CUP per la remunicipalització de l'aigua. Diputades de la formació al Parlament, regidors de poblacions veïnes com Sabadell i Barcelona i membres del secretariat nacional han vingut a Terrassa per fer una crida a la manifestació del proper 19 de març. Junts i Juntes han presentat també un nou anunci, una nova campanya en suport de la mobilització ciutadana. L'aigua és, diuen, la primera batalla per recuperar el control dels recursos bàsics, però també per recuperar sobirania a nivell municipal i a nivell nacional. Aquesta manifestació també pretén condemnar l'ofensiva que estem rebent vers la sobirania municipal per part de l'empresa Mina, principalment accionariada per Akbar, amb una compra de voluntats generalitzada a la ciutat a través d'amenaces, de missatges de la por de negar la titularitat pública d'aquest servei o de la judicialització de tots els acords que prenem en el, en el plenari. Començant per allò que tenim més proper, que és el municipalisme, però començant per allò possible i factible, que és remunicipalitzar serveis i subministraments bàsics, el 19 de març sortim a Terrassa, al conjunt del país, a reclamar que s'ha acabat privatitzar serveis públics, que som capaços de governar-nos a nosaltres mateixes i que començarem per l'aigua i començarem pels municipis per construir les sobiranies de la futura república, les sobiranies del del, uh, del nostre poble a les sobiranies del futur. Els copaires opinen que l'externacionalització dels serveis ha servit des de la dictadura fins pràcticament l'actualitat per traspassar els beneficis i els recursos públics a mans privades i ha obert la porta a la corrupció perquè existeix denuncien un vincle entre el negoci de les empreses concessionàries i el finançament il·legal de molts partits. Precisament aquesta tarda l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, acompanyat d'Alfredo Vega, com a flamant nou regidor de l'aigua, s'han reunit aquest migdia amb representants de la taula de l'aigua i de la plataforma Aigua és Vida. Les dues entitats han informat els representants municipals de la manifestació per al 19 de març. La mobilització portarà dos lemes. L'un, s'escriu aigua, es llegeix democràcia, i l'altre, per una gestió pública i democràtica de l'aigua. La concentració sortirà a les 12 del matí a l'estació de Renfa i recorrerà els principals carrers del centre per acabar el Raval. En l'itinerari es llegirà un manifest davant de, de Mina, l'empresa concessionària de l'aigua fins ara. L'objectiu de la convocatòria és difondre els beneficis de la gestió pública de l'aigua. I el que va ser alcalde socialista de Sant Sebastià durant molts anys, Odone Lorza, ha estat a Terrassa on ha fet campanya en favor de Pedro Sánchez a les primàries. El Orza nos ha estat de criticar la gestió en el PSOE de l'Andalusa Susana Díaz. L'exalcalde de Sant Sebastià i ara diputat al Congrés pel Partit Socialista d'Euskadi, Odone Lorza, enceta a Terrassa la campanya a les primàries a secretari general del PSOE en favor de Pedro Sánchez. El Orza considera que quan el Comitè Federal convoqui les primàries serà una oportunitat pel partit per debatre i reflexionar sobre els nous reptes del segle i reparar d'una vegada la malmesa unitat del partit. Per tant, va haver hi dos polos, eh, la que representa, el que representa Pedro Sánchez i el que representa Susana Díaz. Y esa polarización es para mí evidente y, por tanto, pues ahí, va a haber, ahí se va a producir el debate y la militancia eh, confío y deseo que con plena libertad tome la decisión y una vez que tome la decisión la militancia en, en las urnas, en las primarias, eh, estaremos detrás apoyando lealmente al secretario general, hombre o mujer, que salga elegido. El que no ha estalviat crítiques a la que segurament també serà candidat a la secretaria general, l'andalusa Susana Díez, a qui fa responsable de la situació actual del partit. La, la unitat del Partit Socialista se empieza a romper quan eh, se hace, se produce el derrocamiento del secretario general con algunas malas artes y eh, mediante una conspiración del bipartidismo. eso provoca la caída, el derrocamiento en palabras de Javier Fernández de el secretario general, que tiene que irse a casa e incluso renunciar al acta. Eso es realmente yo creo que actuar en contra de la unidad. El Orza continuarà per les diferents agrupacions locals presentant un document plural i obert que constitueix la candidatura de Sánchez a les primàries del partit. El Orza va ser elegit alcalde de Sant Sebastià el 1991 i ho va deixar en perdre les eleccions el 2011. Ara és diputat al Congrés, un dels socialistes, que es va saltar la disciplina de vot i es va abstenir en l'elecció de Mariano Rajoy com a nou president de l'estat espanyol. Participa vostè en la Festa Major de Terrassa, valori el seu grau de satisfacció de les activitats de la festa o digui quina n'afegiria i quina n'eliminaria. Són algunes de les preguntes de l'enquesta que més de 250 alumnes d'ESO, primer de batxillerat i curs d'accés a grau superior de l'Institut Santa Eulàlia, faran a uns 1.500 terrassencs i terrassenques majors de 16 anys durant tot el mes de març pels diferents districtes de la ciutat. El qüestionari també s'interessa pel fet casteller i la percepció del grau de perillositat que en té la ciutadania. Aquest matí de divendres, els joves encuestadors s'han situat a la plaça de Campalet per fer el test a diferents persones. És el quart any que l'Institut col·labora amb l'Observatori Econòmic i Social i de la Sostenibilitat de Terrassa per recopilar aquesta informació. Una enquesta similar es va fer el 2007 a nivell de tot Catalunya. Aquesta de Terrassa servirà per comparar resultats a mitjans d'abril, l'Observatori podria fer públiques les dades obtingudes amb aquest qüestionari. Un de cada tres aliments acaba a les escombraries. Mentrestant, 800 milions de persones pateixen fan al món. El món no necessita més menjar, necessita més gent compromesa. Aquest és el lema de la campanya 2017 de Mans Unides. L'entitat basa la seva acció de sensibilització en explicar que els aliments han de ser per a les persones, al marge de les xarxes d'especulació i dins d'uns criteris de comerç just i sostenible amb el medi ambient. L'escola Sagrat Cor s'ha sumat a la iniciativa d'aquesta ONG que des de la seva creació al 1959 lluita contra la fam i les causes que la provoquen. Per aquesta raó, el centre educatiu ha organitzat una mostra dels aliments típics dels països on Mans Unides té en marxa algun projecte. L'alumnat de secundària i batxillerat ha participat en aquesta activitat que s'ha fet aquest matí de divendres al pati de l'escola. Tota la comunitat s'involucra en l'educació dels nens i nenes més petits de la ciutat. Ho fa amb la Constitució de la xarxa de xarxes de la petita infància 06 de Terrassa, on hi participen diversos agents i professionals. Tots acompanyen les famílies en la criança dels seus fills amb corresponsabilitat, respecte i confiança. Les escoles Bressol i les de primària comparteixen projectes educatius des de fa 10 anys. Ara aquesta aliança en benefici dels nens i nenes de 0 a 6 anys s'ha unificat amb la coordinació de l'Ajuntament i l'ajut de la Diputació i la Universitat Autònoma de Barcelona. Per escenificar aquesta unió s'ha organitzat una jornada sota el lema al treball en xarxa a la seu de la patronal SECOT. D'aquesta manera s'ha constituït la xarxa de xarxes de la petita infància 06 de Terrassa on hi intervindran diversos agents i professionals. Com és Salut, Inspecció, el CPR, l'equip de pedagògic de Terrassa, els serveis socials, les pròpies escoles públiques de primària, les biblioteques i, com no, les escoles Bressol Municipal, que són una miqueta l'ànima que hem estat impulsant des d'aquest Ajuntament. Des de la regidoria jo crec que estem molt, molt contenta en aquest cas de, de, de la innovació, d'aquesta xarxa que ens ha de portar a donar un pas endavant en, en a la, en la ciutat amb, amb un equilibri territorial i que ens ha de permetre que l'educació sigui al·linerant a la ciutat i que a més a més ens seguim sent el referent de ciutat educadora. La jornada ha comptat amb la conferència La xarxa de xarxes, un tapís en construcció, a càrrec de Núria Jiménez, pedagoga i màster europeu en educació infantil i comunitària. Que la xarxa de xarxes és com un tapís, eh? perquè no vol dir que s'hagin d'uniformar totes les xarxes, perquè això seria una pèrdua de riquesa. Vull dir que es tracta de que la comunitat s'involucra en l'educació. L'objectiu d'aquesta unió és que professionals i entitats acompanyin les famílies en la tasca d'educació i criança, des de la corresponsabilitat, el respecte i la confiança. Terrassa... El Col·legi d'Advocats de Terrassa ha acollit aquest dijous a la tarda la primera sessió de les segones jornades de Dret del Treball i de la Seguretat Social. Després de la inauguració, que ha anat a càrrec del degà Ignasi Puig, s'ha pogut escoltar a la conferència l'impacte de la Unió Europea sobre la normativa espanyola d'extinció de contractes de treball de duració determinada. La xerrada ha estat pronunciada pel doctor Eduardo Rollo Torrecilla, catedràtic de Dret del Treball i de la Seguretat Social de la Universitat Autònoma de Barcelona. La conferència ha estat moderada per David Gutiérrez, professor de Dret del Treball i de la Seguretat Social també de la UAP. La segona sessió d'aquestes jornades que organitza el Col·legi d'Advocats de Terrassa es farà el pròxim 17 de març amb l'exposició de diverses ponències relacionades amb el dret del treball i de la seguretat social. L'espai musical Fulanito 72 ha acollit aquest dijous una festa solidària. Era en benefici el projecte Esport, Salut i Desenvolupament a Haití de l'associació Crits dels Nens. A la festa, presentada pel periodista Joan Gutiérrez, han actuat el monologuista Alberto de Momento i el grup musical Los Impostores. El projecte vol millorar el desenvolupament físic i psicològic de la població infantil d'Haití, amb la promoció de l'esport a escoles i orfenats de diverses comunitats haitianes. També promou la sensibilització en salut pública i la prevenció de malalties transmissibles a la població infantil de risc. També ha estat a la festa els regidors d'Esports uh, i de Solidaritat. Van començar, van una... 2012 van començar... Comencem els esports en futbol. El líder de tercera examina un Terrassa que no pot fallar per seguir aspirant al playoff. La Unió Esportiva Olot, que porta 21 partits seguits sense perdre, visita l'estadi olímpic en un enfrontament desigual per la dinàmica dels dos equips en les darreres jornades. El partit es podrà seguir en directe a les 5 de la tarda a través de la Ràdio Municipal de Terrassa, al 95.2 de la FIM. Amb el desànim que suposa no haver guanyat cap dels primers classificats i amb la plaga de lesions que afecta l'equip, ...l'última la de Raül Torres... ...el Terrassa juga diumenge una nova final... ...aquest cop els d'Agustín Vaques reben el líder... ...la Unió Esportiva Olot... ...que ha demostrat una superioritat incontestable a la categoria... ...el vestidor del Terrassa però es resigna... ...a abandonar el sonnit del playoff... ...i confia en guanyar diumenge. És el millor atac de la categoria, el líder... Eh, ...un rival que tothom espera... ...i bueno, serà un partit molt complicat no... ...però a la vegada jo crec que també és un bon rival... ...doncs per treure'ns l'espina d'aquesta que tenim... ...que encara no hem guanyat a cap equip de dalt... y bueno para que no que tío ya y que es muy importante para nosotros ni no podemos escapar tres puntos yo creo que mientras los las matemáticas y los puntos no digan lo contrario debemos de tener opciones porque bueno todavía hay muchos partidos por delante muchos enfrentamientos directos eh, enfrentamientos contra equipos que, que están luchando eh, están luchando por la salvación y que, y que también vemos cada semana que, que complican la vida a cualquiera no arriba que en el mismo momento los de A así en del al playoff toca enfrentarse contra un Ulot que no ha ha perdido dos partits de Lliga als camps del Sant Feliueng i de la Pobla de Mafumet en les primeres set jornades. Des de llavors, 21 partits consecutius sense conèixer la derrota, amb un balanç de 14 victòries i 7 empats. Aquest diumenge, però, va patir per guanyar la muntanyesa per 2 a 1. Jo crec que, que en aquests casos moltes vegades penses que no tens res a perdre, correr més i sobretot en tenir moltes ganes de, de guanyar-li al líder i de, bueno, de reivindicar-se un equip que jo crec que, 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 bueno, que evidentment no està mort i que encara hem de dar moltíssima guerra per intentar aconseguir l'objectiu. A més de Raül Torres, que s'afegeix a la llista de baixes de llarga durada, Baques no sabrà fins dissabte si podrà comptar amb Chapi Arnau i Borges. Al central, amb un fort cop al peu, es va haver de retirar el descans al camp del Vilafranca. Carlos Ferrero Mancilla serà l'àrbitre que dirigirà aquest partit, que començarà a les 5 de la tarda i que es podrà seguir per la ràdio municipal de Terrassa. Sí, sí, sí. Parlem ara d'atletisme, perquè aquest migdia a les dues l'hotel Don Càndido ha acollit el dinar d'agraïment als patrocinadors i col·laboradors de la mitja marató de Terrassa. El regidor d'Esports, Daninar, de i el primer tinent d'alcalde, Alfredo Vega, han assistit a l'acte. Els organitzadors de la cursa més important de la ciutat, l'associació esportiva Mitja Marató, ha volgut agrair a tots aquells que han col·laborat en aquesta 18a edició celebrada el passat 22 de gener. La cursa va tenir com a guanyador Carles Castillejos, que sense rival va tornar a imposar-se vencedor com a segona, com, per segona vegada consecutiva. Janet Becerra va guanyar en la categoria femenina. 2.000 atletes hi van participar. Una delegació de la nova junta directiva del Centro Cultural Andaluz Casa de Priego de Córdoba, a Terrassa, s'ha reunit avui amb l'alcalde Jordi Ballar i el regidor de Cultura Jordi Flores. Tots dos han rebut el grup a l'Ajuntament, encancelat pel seu president, Domingo Barrero, que a banda dels nous reptes i projectes de l'associació també ha mostrat una insígnia de l'entitat. L'associació es dedica a organitzar valls, espectacles i activitats per agrupar els ciutadans procedents de la població i mantenir i difondre la cultura andalusa a Catalunya. En l'actualitat, en el municipi andalús hi ha uns 27 nuclis de població amb un total de més de 20.000 habitants que tradicionalment s'han dedicat al camp i ara al turisme. ...i todo esto, ¿no? L'Auditori de Girona ha acollit aquesta nit els Premis Enderroc 2017, que han proclamat Manel, Love of Lesbian i Roba Estesa com a principals vencedors dels guardons anuals de la música catalana. Aquests han tingut l'escena mestissa, els artistes emergents i les veus femenines com a grans protagonistes. Els altres guardonats de la nit per votació popular han estat els terrescents Doctor Prats, amb el premi de millor cançó de pot rock per ara. Conjuntament amb Doctor Prats també han estat premiats Judit Nederman, Ocas Grasses, Els Catarres, Joan Dausà i Buós. A més, la gala ha homenatjat els músics Francesc Borrull i Maria de del som, Marc Bonet, el promotor jove, Gai Marcadé i el productor Joan fem, Pons. Els premis en rock de votació popular s'han adjudicat molt, amb la votació content. rècord de 24.000 um, persones. Ens agradaria compartir aquest premi amb la, amb la nostra discogràfica, Música Global, i acabem amb més música. Ja estan a la venda les entrades pel concert que el grup Terracent Sense Sal farà el 6 de maig per presentar el seu nou disc. Serà el recinte de The Street Music, a l'antiga sala factoria del carrer de la Rasa. Aquesta porta per títol només tenim la veu, el qual es posarà a la venda un mes abans del concert de presentació, el 6 d'abril. Només tenim la veu al quart disc de Sense Sal. Ha estat gravat a l'estudi Cançons de Barcelona i per primer cop amb la discogràfica Música Globa, Global. Amb Sense Sal i un avançament del seu nou treball discogràfic acomiadem l'informatiu. Més notícies al web terrasadigital.cat i als bulletins de la ràdio municipal. Gràcies per la seva atenció i bon cap de setmana.